Tots hem sentit allò de que una imatge val més que mil paraules. Nosaltres anem més enllà i afirmem que un conte val més que un milió de paraules. El conte, de manera màgica, es transforma en una sinfonia d'imatges dins nostre que, harmònicament ordenades, tenen el poder d'abocar llum on abans només hi havia foscor. Els contes ens parlen a cau d'orella, ens piquen l'ullet i ens fan veure més enllà. Només cal que recuperem la mirada d'infant, aquella que un dia vàrem perdre, i que és capaç de travessar els enigmes de la raó i fer-nos més savis. Endinsem-nos, doncs, en el conte d'avui. Qui sap si junts trobarem un valuós tresor. Benvingudes i benvinguts a La Perla dins del conte. Bon dia a tothom i sigueu benvingudes i benvinguts a una nova edició de La Perla dins el conte. Un programa que convida tots els oients a reflexionar després de la lectura d'una breu narració, un conte. Qui es parla és la Marian Toril, acompanyada, com sempre, d'en Sergi Pérez. Bon a veure dia, aquest somriure. Com estàs? M'encanta, perquè el miro, el presento, el miro i ja té un somriure dibuixat de pam a pam. Bé, és que ens ho passem molt bé aquí, Marian. I tant, i tant, i tant. Molt contents. I del convidat avui, que avui ens acompanya en Jordi Buixader. Bon dia, Jordi. Bon dia, què tal esteu? Molt bé, ja ho veus, ben enriolats. Això està bé. Doncs us presentarem el nostre convidat. Ell és veterinari, és apassionat de la natura, és un viatger intrèpid. Li agrada descobrir els raconets d'aquest petit gran planeta, els seus paisatges, els seus colors i els seus habitants més animals i més humans és una de les seves aficions. Els últims 7 anys els ha destinat a la recuperació d'una de les espècies més emblemàtiques i amb risc d'extinció d'aquestes contrades, el linx ibèric. I encara té ben clavada la seva mirada. Sense cap dubte, ha estat una de les experiències professionals i personals més importants de la seva carrera. Perquè malgrat les forces puguin defallir, hom mai perd l'esperança de poder viure en una terra on tots els seus habitants, petits i grans, convisquin en ple respecte i harmonia. Aquesta és la presentació d'en Jordi. Escolta, 7 anys... treballant i investigant amb el linx ibèric. Què ens pots explicar d'això? És una aventura... Bueno, el linx ibèric és una espècie emblemàtica, no?, de la península ibèrica. Està considerat el felí més amenaçat del món, i quan va començar el projecte de conservació del linx ibèric, la població era extremadament baixa. Estem parlant de poblacions silvestres que no eren superiors als 100 individus. I actualment hi ha diversos projectes de conservació del linx. Un és la cria en captivitat i l'altre és la conservació de l'espècie en el seu medi natural. I amb dos projectes estan entrellaçats entre si, i el que estàvem intentant des de, o estan, s'està treballant des de captivitat, que és on treballava jo, era el primer de tot mantenir un estoc genètic de l'espècie, per si les poques poblacions que queden en llibertat algun dia tenen alguna enfermedad o alguna catàstrofe natural que pogués afectar les seves poblacions. I per un altre cantó és la cria en captivitat, perquè els cadells que neixen cada any els segueixen un programa d'entrenament que els hi permetin la seva vida en llibertat, no? I aquesta experiència jo crec que ha estat una de les, a nivell professional, una de les més grans, no? De veure néixer un linx i veure com, mica a mica, amb pocs mesos de vida, aprenen a caçar, aprenen a ser independents, i un dia els obres la gàbia i són lliures, i et comencen a arribar notícies de que aquells animals que han estat alliberats fa només poquets mesos s'han adaptat bé al medi, se saben espavilar bé, han conegut altres linx en estat salvatge, i s'han aparellat i han criat, no? És com la culminació de tot un treball que implica moltíssima gent treballant al camp, gent treballant en captivitat, i que realment és molt, molt gratificant, no? I tu dius aquí en la teva presentació que encara tens molt clavada la mirada del linx. Et refereixes a tots o en un en concret? No, perquè normalment jo em fixo molt en la mirada dels animals, no? La mirada dels animals
transmet un munt, o a mi em transmet un munt. I realment no oblides aquelles mirades, no? No només d'un, sinó en general, no? Cada animal és particular, cada animal té el seu propi comportament. Nosaltres, quan, en el projecte en captivitat, el que fem és els hi fem un seguiment a través de càmeres perquè ells no ens vegin a nosaltres, però nosaltres sí que els coneixem i els veiem amb ells. I realment, quan et demostren el seu comportament, t'adones, no?, que cada individu és diferent i que cada individu té algo particular i algo que et queda marcat, no? Et recordes de tots els que han nascut, et recordes de tots els que has alliberat, et recordes de tots els animals que has tingut pròxims, i realment és curiós, no?, com et pot captivar una mirada d'un animal, no? Transmet moltíssim. Que mal. És molt bonic. A mi em recorda la infància, quan veien aquells documentals tan xulos del Rodríguez de la Fuente. Sí, sí. I tant. A mi em quedaven aquests animals, no? Me'n recordo l'Infe Ibérico, que sí. Parlava també del Macho Cabrío, i me'n recordo d'un que no sàpigo mai quina forma té, però que em feia molta gràcia el nom, que era el Lirón Careto. El Lirón Careto, que no sé què és, eh? No sé què és, que és un ocell. És com un ratolinet, amb una cua molt plomosa, no?, que viu als boscos. N'hi ha, per aquí. Ah, sí? Sí. Hòstia, aquest nom em va quedar, no? N'hi ha. El Ibérico era un dels clàssics. Sí, el que passa a l'Iron és el ser nocturn i viure en boscos, doncs normalment és difícil de veure. Clar. Però el tenim per aquí, als nostres boscos. Ostres, però sap més que d'altres contrades. No, en tenim. Ah, que bo. Tenim Lirons Caretos, tu. Mira, i no ho sabies, tu, Mario. Doncs deixarem el linx i passarem al burro. El burro, perquè el conte d'avui es diu La història del burro. Doncs som-hi. Un dia, el burro de un campesino se cayó en un pozo. Ay, el animal lloró fuertemente por horas, mientras el campesino trataba de buscar algo que hacer. Finalmente, el campesino decidió que el burro ya estaba viejo y el pozo ya estaba seco y necesitaba ser tapado de todas formas. Vaya, que realmente no valía la pena sacar el burro del pozo. Invitó a todos sus vecinos para que vinieran a ayudarle. Cada uno agarró una pala y empezaron a tirarle tierra al pozo. El burro se dio cuenta de lo que estaba pasando y lloró horriblemente. Luego, para sorpresa de todos, se aquietó después de unas cuantas paladas de tierra. El campesino miró el fondo del pozo y se sorprendió de lo que vio. Con cada palada de tierra, el burro estaba haciendo algo increíble. Se sacudía y daba un paso encima de la tierra. Muy pronto todo el mundo vio sorprendido cómo el burro llegó hasta la cima del pozo, pasó por encima del borde y salió trotando. Digue-li burro. El burro. Escolta, burro, què dius? No, Jordi, quina perla hi has trobat tu en aquest conte? Jo especialment el que veig és que moltes vegades en les situacions més difícils de la vida, no?, és quan un treu el millor d'ell mateix, no? També una mica tendim a despectivament etiquetar els burros com animals irracionals o una mica estúpids, no? I aquí ens demostra que potser les etiquetes tendim massa a etiquetar els nostres companys, els nostres amics, a la nostra família, no? I potser hauríem de vigilar una miqueta, no? I l'altre és això, no? És una història, crec, de supervivència, no? I de com en un moment molt, molt dolent o en una situació límit podem treure el millor de nosaltres mateixos, no? Si sí, tenim la cas. Capacitat de transformar, no? Sí, aquell moment tan dolent amb algú potser més positiu, no? I això crec que és és una de les perles que m'ha donat el conte. Totalment d'acord, eh? De fet, això que deies ara de les etiquetes, no? Són aquestes idees preconcebudes que tenim en relació als altres i que... A veure, el problema és que moltes vegades condicionen la persona que tenim davant, no? Totalment. Si tu m'ho li vas dient burro moltes vegades, al final s'ho acabarà creient, que és burro, no? I per tant això condiciona amb la seva confiança, amb la seva autoestima i tot això. No? Per tant, les etiquetes per descomptat i també això que dius tu, no? Vull dir, coincidem plenament amb el significat que a priori el més evident és aquest, no? I també això, no? De que al final les pelades jo les veig com circumstàncies que moltes vegades no ens agrada viure perquè no és agradable que tirin pelades a sobre, no? Però el burro les utilitza al seu favor, no? És com si sapigués donar-hi la volta, no? Transforma una adversitat en un aprenentatge. Pues això és magnífic, no? Al final jo sempre dic que de les circumstàncies que més aprenem a la vida són les que realment en un principi, quan les estem vivint, quan estem ficats a dintre, les vivim com algú més negatiu, no? Llavors, amb el temps, quan tens una mica de perspectiva del teu passat, dius, conxo, que
bé que em va anar aquella circumstància que vaig viure negativament, no? Em va servir molt, no? Per el que deies tu, Mària, no? Si tinc les eines per convertir una adversitat en un aprenentatge, doncs quan xuques bé no hi haurà circumstàncies dolentes a la vida, tot seran oportunitats de creixement. No seran ni bones ni dolentes, no? Això que sempre diem, no? I a mi també hi havia una altra cosa que... Ostres, com la mort i la vida estan tan lligats, com a l'inici, el fi d'alguna cosa i l'inici d'una altra sempre van com molt en paral·lel, no? Aquest burro està a punt de morir, però aquest morir el desperta la vida. Saps? Com tot, no? La polaritat sempre està molt unida, no? Vull dir que... Això, no? Sí. La transformació aquesta i la polaritat. I després lo de les etiquetes, que dèieu, no? Algú quan l'etiquetem, no? I sempre li diem, tu ets un burro, no? Que això li pot baixar l'autoestima a la persona. Però també hi ha una altra cosa, que nosaltres moltes vegades posem etiquetes a les persones sense veure. És a dir, tu ja et fas una idea preconcebuda d'aquella persona perquè ha dit A o ha dit B o perquè es belluga o perquè vesteix. Vull dir que ràpidament fas un diagnòstic, no? Aquesta persona és així i ja li plantes la seva etiqueta. I d'aquesta manera et treus oportunitat de conèixer realment què hi ha, qui és aquesta persona, no? Que tendim a fer això, no? Per consignes o culturals o pel que sigui, no? I és pija, no? O és hippie, o és no sé què, o és igual, no? O a vegades, gent, per exemple, que té molt sentit de l'humor o que tot el dia està rient, sembla que no puguin tenir problemes, no? Que la seva vida és un happy flowers, sí, no? Sí, I no és veritat, no? Potser aquella persona el que fa intentant fer riure la gent realment és intentar treure una mica de serietat de la seva vida, no? O gent que, al revés, és molt seriosa i sembla que ho poden acceptar tot bé perquè són gent molt forta, molt feta, no? I després són gent realment molt sensible, no? Internament. Aleshores, crec que és un dels grans problemes, no? Que tenim actualment, això d'etiquetar, i ho fem constantment. Realment. Constantment. Jo penso que respon bastant a una necessitat de buscar seguretat, no? Perquè quan jo tinc una cosa classificada, quan etiqueto, no? Al final estic ficant-hi un pensament o un concepte amb aquella persona, no? I això em dona la sensació de que jo tinc classificada aquella persona i, per tant, jo sé aquella persona qui és, o què fa, o com pensa. I això penso que ens dona sensació de seguretat, no? De saber qui tenim a davant, no? No hi ha res que ens generi més por i inquietud que no saber qui tenim a davant, o què pensa, o què fa, no? Per tant, penso que és en part una part instintiva, irracional completament, una por irracional, perquè al final el que denota és una incapacitat de viure el que és, no? És a dir, de relacionar-nos de manera directa amb allò que tenim a davant, no? Clar. És a dir, al final la idea preconcebuda es converteix en un filtre, en una paret, que al final jo acabo relacionant-me amb la idea que tinc d'aquella persona. No amb la persona. Clar, això és el que et treu. Exacte. I per tant, tinc allà un condicionant a l'hora de relacionar-me amb ell i de captar realment qui és aquella persona i de tenir una relació amb ella molt més natural, directa i segurament molt més profitosa, no? Perquè les etiquetes el que et fan és tenir una mirada estreta de la persona. Total. No te l'eixample. Si tu veus realment i et deixes sorprendre, no? Potser aquesta seguretat d'etiquetar les persones ens priva de... ens talla les ales, no? No ens permet veure més enllà de la idea que nosaltres ens hem creat de les persones, no? I ens talla l'empatia, és a dir, no? Jo no puc ser empàtic amb algú si tinc una idea preconcebuda d'ell, perquè sempre acabaré veient aquella persona en base a la idea preconcebuda que en tinc, i per tant l'empatia consisteix precisament en connectar-me i en sentir-la, no? I en deixar-la arribar sense filtres dins meu, no? Per tant, sí, ens pren coses, això. Molt bé. Els burros realment són intel·ligents, no? Són uns animals... Jo considero que tots els animals tenen la seva intel·ligència i el seu instint de supervivència, no? Em sap una mica de greu que tinguem aquest concepte del burro, perquè jo és un animal que li tinc especialment carinyo, no? I crec que moltes vegades no ens hem parat, no hem parat atenció tampoc a aquest animal, no? No, de dir, deixa'm passar dos minutets amb un burro. I si t'hi pares dos minutets, t'adones que és un animal que busca molt el contacte, que és extremadament carinyós, que... el veiem com també molt independent, no? I actualment, per exemple, en zones d'Espanya i d'altres zones del món, l'estan utilitzant per protegir els ramats contra atacs de llop, per exemple. Ah, perquè el burro és el que avisa de que hi ha un perill, avisa a la resta del ramat, no? O sigui, que tampoc és tan independent ni va a la seva. No és tan estúpid, tampoc, no? I per què aquesta associació de burro a un animal tot tu? D'on ve això? Aquí m'hi ha pillat. No, però segur que algun lloc va néixer això, no? Però algun motiu
motiu que no tenia res a veure amb la realitat, segurament, però vull dir que les coses neixen d'algun lloc, no? Però és estrany, no? Sí, sí, el que passa que jo crec que tots els animals tenen com unes etiquetes, sí, no? Sí, correcte. Tendim a etiquetar-ho. I, bueno, el mateix que fem amb les persones ho hem fet amb els animals. Sí, sí, d'acord, d'acord. Sí, bueno, sí. Potser per un tarannà, no? Un burro l'associes a algú com molt, amb molta patxorra, no? Així, sí, però després sempre s'ha utilitzat com un animal de força, un animal que té voluntat i que si li dius, mira, carrega aquest tronc fins allà, doncs aconsegueix carregar-lo fins allà, no? Aleshores tampoc se li escau massa. Sí, jo trobaria això més tossut com un burro, no? Sí, sí, però burro com un burro. Però bé, això, per exemple, abans comentàvem, no? Això, parlant d'adults, no? De les etiquetes entre adults, però etiquetes de canalla, és el que realment dificulta l'evolució d'un nano, no? Tu, al final, si vas etiquetant el nano està buscant conformar un jo, no? Llavors, què farà? Agafarà el jo que li adjudiqui l'entorn, no? Yeah. Per tant, això sí que es veu molt clar amb canalla, eh? Mm. Si un no el vas etiquetant i perquè tu ets burro, perquè tu ets burro, el nano, que al final acabarà creient-se tonto, no burro, eh? Canviar ja l'associació. Vale. I es comportarà com a tal, no? Vull dir que és un dels problemes principals en les relacions humanes, eh? Però jo penso que no ens relacionem amb persona, ens relacionem amb el concepte que tenim de la persona. Bueno, i ens fem aquí tota una pel·lícula, no? Claro. I tot ha de coincidir amb allò, amb aquestes idees preconcebudes que nosaltres ens hem fet aquelles persones. Però això passa amb les persones i passa en general amb tot, no? Vull dir que... Total. Feines, o és igual, o viatges, o saps? Que ens anem posant tot d'etiquetes i idees preconcebudes sense conèixer realment la realitat, no? D'acord. Què més? What else? Digues. No, perdona, a mi, o sigui, hi ha una frase del conte que també m'ha sorprès molt, no? De no valia la pena, no valia la pena hacer nada, sí. No? I també crec que és una mica... Bueno, a part de cruel, una mica, denota una mica també com és la nostra societat, no? Del consum ràpid. Això ja no serveix per res, això ja no val la pena. I no ho sé, també em va quan llegim el llibre m'ha ressaltat una miqueta aquesta frase, no? Que potser la fem servir massa sovint, no? Sí, sí, estic d'acord. De fet, si no valgués la pena fer el que heu fet vosaltres, el Lynch estaria desaparegut, segurament, ja. Encara no sabem si val la pena o no. Bueno, esperem que sí, esperem que sí. I a nivell de tota la gent que està implicada, jo crec que ja els hi ha valgut la pena, no? Perquè la porta personal que n'han tret és extremadament gran, no? Al final és això, és el que t'aporta l'experiència. Sí, no? Jo penso que tota experiència que t'aporta alguna cosa, que t'enriqueix, val la pena, no? Independentment del que llavors fagis allà, no? O dels resultats que s'obtinguin a llarg termini, no? És que donem molta importància al resultat, no? Al final de tot un procés, no? I si realment el que val la pena és el procés. És allà on creixo, és on m'enriqueixo, no? Però no, tots allà, o sigui, quan arribem allà sí, no? La fita, no? I al final jo penso que independentment de que el Lynch el salveu o no, l'enriquiment personal que suposat per vosaltres, ha sigut una experiència segurament increïble, no? I això passa tot arreu amb la vida, no? Vull dir que al final és un món molt resultadista, ho hem dit moltes vegades aquí, però al final el que t'aporta algú que dona sentit a la teva vida és l'experiència, el procés, no? Vau passar de 100 a 400 Lynch, comentaves abans? Sí, actualment n'hi ha més de 400 en llibertat, més els que tenim en captivitat, que són més de 100 actualment. I ara així, ja sé que el resultat no és el que importa és el procés, no tant el resultat, però teniu alguna fita per... Sí, home, fites n'hi ha moltes. Realment una de les fites més importants era quan es va començar tot el projecte en el camp només hi havia dues poblacions aïllades entre si, una al Parc Nacional de Doñana i l'altra a la Sierra d'Andújar, a Sierra Morena, amb uns reductes molt molt petits, no? Molt localitzats. Des de fa uns anys s'ha començat la reintroducció del linx en altres zones i actualment hi ha linx a Portugal, hi ha linx a Montes de Toledo, hi ha linx a la zona de Ciudad Real i s'està treballant també per ampliar una mica tot el rang de distribució de l'espècie per més o menys intentar arribar al que era aproximadament el seu rang històric, no? Que era gairebé tota la península Ibèrica, no? Però és una feina, diguéssim, a molt llarg termini, molt poquet a poquet, no? I, de fet, hi ha moltes coses encara a fer. Hi ha moltes espècies en perill d'extinció. Per exemple... No sé, la gent hem sentit comú, però aquí també faria falta un treball, no? D'especialistes a salvar. Sí. La gent hem sentit comú. Calla, que n'hi ha una allà! I els posarem en una habitació, no? I els mirarem per càmera. És un gran hermano, no? És l'últim exemplar d'home en sentit
tip comú. Hòstia, la gent viria a veure-la allà com si fos... M'apunto, m'apunto. Apunta, apunta. Aquí tenim feina, aquí tenim feina, també. I els veïns? Què en penseu dels veïns d'aquest conte? Els veïns també s'apunten a tirar... Hombre, clar. Terra al pou per tapar el pou amb el burro a dins, no? És com ens deixem influenciar. Ens deixem portar, no? Una miqueta. Sí. Bueno, potser ells ho fan amb tota la bona fe, no? El veí m'ha demanat ajuda i jo l'ajudo, no? Realment. I no em pregunto si allò que estic fent està bé o no està bé, però... També ho fem molt nosaltres, sí, vull dir, també, en el dia a dia, sí, no? Sí. De fer una cosa perquè es fa. Perquè socialment... Perquè s'ha fet tota la vida així. Sí, perquè no et planteges què més hi ha, no? I també una situació incòmoda, com és aquest cas, perquè, clar, la gent allà amb els seus remordiments, no? I pobre burro, no? El que fem moltes vegades és també voler tapar aquelles situacions que ens surten incòmodes. Sí, no vull saber res, no? De fet, al món en què vivim hi ha tot de situacions incòmodes que volem mirar de tapar i d'oblidar, no? Abans hem apuntat una, no? Que és el tema de la mort, no? La mort és algo incòmode. Que en lloc de obrir-nos a intentar comprendre o veure què és la mort i de tractar-la de manera més natural, pues, com la tapem, no? Pelades a sobre, no vull saber res de la mort, no? Bueno, la mort fa part de la vida, tu, escolta, i tots ens morirem, menys en Ponset, no? Que aquell diu que no. Sí, aquell diu que no, fins que no li demostrin aquell no es morirà. Jo penso que al final acabarà morint com tots, però de moment ell no li han demostrat. És una realitat, no? I té conseqüències el fet de no contemplar. Dir, hi ha moltes situacions incòmodes a la vida que hi anem fotent pelades. Sí, no? que no està allà. En vez d'intentar enfrontar-la, per exemple, ara, parlant més seriosament, hi ha situacions, no sé, de gent que ha tingut pèrdues, inclús, no? Que no ha fet encara l'acte d'enfrontar-s'hi, no? Acceptar el que és la pèrdua, no? El buidor que ha generat aquella pèrdua, ja sigui d'una persona o sigui de... És igual, d'una feina, perquè al final hi ha molts dols, no? No necessàriament en relacionar-te tot amb persones, sinó també pot ser amb circumstàncies, no? Que es desmunten dins d'un, no? I a vegades preferim, allò és incòmode, no? I preferim, pues, tapar sorra, no? Que no pas enfrontar-nos-hi, no? Per exemple, quan hi ha una pèrdua... Enfrontar-nos, Sergi, de totes maneres vol dir acceptar allò. Evidentment, no és una paraula segurament adequada, no? Però hi ha molta gent que, quan hi ha una pèrdua, el que fa és buscar distreure's, no? No, el que has de fer en aquell moment és deixar-te sentir la tristesa, no? I la tristesa, jo sempre dic que és una emoció molt terapèutica, no? Deixar-se estar trist és molt bo, perquè la tristesa és una emoció que et tanca en dintre, no et convida a anar cap en fora, no te'n vas de festa quan estàs trist, sinó que et convida a anar cap en dintre per digerir, pair, acceptar aquella pèrdua, no? Si distraiem això, fotem una palada a la tristesa, al fet, i ens volem distreure i anar cap aquí i cap allà, i no viure la tristesa, doncs estem, en el fons, dificultant-nos el procés d'aprenentatge. Ja. Sí. Pelades. Anem fotent pelades. I les pelades aquestes... vosaltres penseu que quan van veient que el burro es va enfilant pel pou, aquestes pelades que potser feien els veïns, després la intenció és ajudar-lo? No sé. Clar, tampoc no som els veïns, no? Com no. Per saber-ho? No ho sabem. Però està bé, no? Però el que és bonic... Amb el burro surt corrents, eh? No sé, allà amb els veïns dient gràcies. No, però el que és bonic... Que em trobessis a fotre el pou. El que és bonic és que la mateixa acció, depèn de quina intenció li poses, canvia el sentit, no? Evidentment. Canvia el sentit. Per tant, si la pelada és una adversitat... Anem a procurar adversitats com els altres. Ui, està massa tranquil, aquell. Anem a fer alguna putadeta, a veure si aprèn alguna cosa. Estaria bé, no? Sí, però al final aprens de les adversitats. La vida massa tranquil·la no és desitjable a ningú, eh? És avorrida, no, poder? A part d'avorrida, que no evoluciones. Si tot, sempre tot el mar està en calma, tu no et converteixes en un bon capità del teu vaixell, no aprens a navegar pel mar, no? Perquè, amb el mar en calma, hasta jo, no? Sin manos. Eh? Però quan hi ha onadetes, és on es veu la perícia del capità i on realment pot aquell tio aprendre a navegar, no? Traspassar aquestes circumstàncies vitals, no? I aprendre d'elles, no? Evidentment, per anar evolucionant i madurar. Creixent i anar aprenent. Doncs, nois... Ja, segur... ja està. Sí, més o menys, sí. Espereu, acabo de fer un últim vistasso, em bellugo amb la cadira i vaig bellugant el micro. Sí, ens queda un minutet, però ja ens anem acomiadant. Gràcies, Jordi, per haver vingut. Haver-nos explicat també aquestes coses tan interessants del Lynch. I gràcies, Sergi, i ens retrobem la setmana vinent aquí a La Perla, dins el conte. Fins dimarts. Radio Vic.
La música que tu vols. Kill it. Tell him on a play like that. I'm the man in here. Spend 150 grand in here. So hot, need a fan in here. Oh yeah, they playing my jam in here. It's an inferno. If you don't know, baby, now you know. Say, oh we, come on, oh we, you can't touch me. I'm too high up. You can't touch me. I'm about to rise up. On fire.
like this. I make it hot like this. I'm about to drop it like this. I'm all the way up on the top like this. I'm advanced like that. I do my little dance like that. I kill it, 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 kill it. Then I call the ambulance like that. It's going down in here. Y'all know I wear the crown in here. Y'all know I got the gold in here. Oh yeah, I like the way it sound in here. It's a volcano. If you didn't know, baby, now you know. Say, oh we, oh we do. Come on, oh we, oh we do. You can't touch me.